Doncs bé, molt bona tarda. Des de la CUP i davant dels resultats de les eleccions generals del 28 d'abril, volem constatar que aquests resultats suposen un apuntalament del règim del 78. Definitivament ha guanyat el règim. És cert que l'extrema dreta no ha aconseguit sumar, donat que hi ha hagut una pulsió participadora que precisament ha estat fruit d'aquest vot reactiu en contra d'aquesta suma dels tres partits de la dreta. Tot i així, nosaltres apreciem que existeix un pacte d'estat i un intent de tancament per dalt que el que vol és mantenir l'estatus quo a favor de les elites polítiques i econòmiques i sobretot a favor de la indivisibilitat i la unitat territorial i la sacrosanta Constitució. Els resultats, doncs, faciliten un pacte d'estat, obren un escenari de reforma, de transició 2.0. Un exemple clar d'això és que l'IBEX 35 tanca en verd després de la jornada electoral. Veiem que finalment Vox mantindrà 24 diputats al Congrés dels Diputats. L'ascens de Vox i l'entrada de l'extrema dreta a la institució és un fet extremadament greu, que fa que el discurs de l'odi tingui lloc al Congrés dels Diputats. Davant d'aquesta situació, nosaltres entenem que cal que hi hagi un consens clar a l'Estat espanyol en contra de l'extrema dreta per poder crear un front antifeixista que planti cara al feixisme, com ho hem fet sempre des del moviment antifeixista. Volem també, per altra banda, felicitar les forces independentistes i sobiranistes d'esquerres. De fet, tant Esquerra Republicana com Junts per Catalunya i fins i tot Podemos han parlat del dret a l'autodeterminació i d'una possible solució dialogada. Ara, però, a nosaltres ens toca veure i ens cal analitzar com acabaran fent servir aquests vots independentistes i sobiranistes d'esquerres i quin paper tindran davant dels pactes i si, per una banda, suposaran una alternativa que respecti el dret a l'autodeterminació dels pobles i defensi els drets civils, socials i polítics, o si, per al contrari, se situaran com una crossa del tancament per dalt del règim del 78. Nosaltres intuïm, de fet, alertem que entrarem en una fase pactista que col·locarà a les forces d'esquerra en una posició de defensa de reivindicacions bàsicament de mínims i que inclús comportarà renúncies de drets socials, de drets civils i polítics. Per això nosaltres entenem que calen propostes que vagin més enllà de les institucions, però sobretot necessitem un projecte i una estratègia compartida amb el màxim d'actors polítics i socials per afrontar precisament els reptes col·lectius que tenim com a país. I això entenem que és molt important que ho fem des d'una perspectiva col·lectiva, des de la perseverança, des de l'organització i amb aquesta responsabilitat col·lectiva. En aquest sentit, volem felicitar a Front Republicà per als resultats obtinguts. Entenem que són uns resultats molt positius i que, a més, són fruit d'una campanya molt ben treballada i que, a més, ha hagut d'afrontar-se a un silenci mediàtic. Per això, precisament, volem emplaçar a les 113.000 persones que han apostat per l'independentisme de ruptura a que treballem en aquest sentit. Si bé aquesta no era l'opció, no era la posició de la CUP, nosaltres no ens vam presentar a les eleccions espanyoles perquè vam analitzar que l'autodeterminació i la defensa del dret a una vida digna, a una vida que valgui la pena ser viscuda, no es juga ni al Congrés ni al Senat, sinó que es juga aquí i ara. I per això, i en aquest sentit, fem una crida des de ja a unir forces a totes les que han impulsat i donat suport a Front Republicà,
també a totes aquelles que han votat a altres forces independentistes o sobiranistes i d'esquerres amb l'esperança de contribuir a aturar el feixisme des de les institucions i també a fer avançar els drets de la classe treballadora i les classes populars a tots els països catalans. Però també a aquelles que, malgrat tot, també s'han abstingut. Els fem una crida a treballar conjuntament, a sumar forces amb les candidatures d'Unitat Popular de cara a les properes eleccions municipals. Ens calen municipis valents, ens cal gent compromesa arreu del territori que fa treball de formigueta, amb alcaldes i alcaldesses compromeses amb una vida digna, amb l'exercici de l'autodeterminació i disposades de forma insubornable i fins a les últimes conseqüències a defensar els nostres drets amb desobediència civil i institucional si és necessari. De fet, per això la CUP hem estat treballant amb generositat política. Ho hem fet amb discreció, amb la finalitat d'abordar aquests reptes col·lectius i de país que se'ns presenten, des de milers de projectes municipalistes i també treballant en una proposta de país davant del clar desgovern que vivim actualment el Govern de la Generalitat i el Parlament de Catalunya. És precisament que us volem anunciar que amb aquesta finalitat properament farem una conferència política analitzant tots aquests elements i dibuixant propostes de futur. Dit això, també volíem posar de manifest que la suspensió de les candidatures de Carles Puigdemont, de Clara Ponsatí i de Toni Comín per part de la Junta Electoral Central és un primer assaig d'il·legalitzacions selectives de baixa intensitat. Pot semblar rebuscat, però també ho era pensar que aplicarien els delictes d'odi precisament a les lluites socials i això és el que ha passat. Davant d'això, com a CUP, plantegem que potser hem de seure'ns totes les forces democràtiques i plantejar-nos conjuntament el boicot. Potser cal plantar-nos. Plantegem-nos una resposta col·lectiva i contundent davant d'aquesta il·legalització de facto d'una candidatura a les eleccions europees. Precisament el dret a la participació política i aquest dret lligat al dret a l'autodeterminació i a la repressió derivada de l'exercici del dret a l'autodeterminació amb el referèndum de l'1 d'octubre mereix una resposta col·lectiva, una resposta àmplia i contundent que sigui una resposta sense matisos. Per nosaltres això va de drets, no va de parròquies. Avui ha pogut ser en Carles Puigdemont, la Clara Ponsatí, en Toni Comín i demà podem ser nosaltres. A l'Estat espanyol, com tots podem comprovar, es dona un context totalment antidemocràtic i de vulneració de drets polítics que és constant. Quines garanties democràtiques tenim en aquest context? Quines garanties democràtiques ens presta una Junta Electoral Central que actua de part? Nosaltres ja hem parlat en diverses ocasions de que se'ns ha advertit de la il·legalització no només de la CUP, sinó d'altres organitzacions juvenils com Arran, i d'aquesta persecució sistemàtica que hi ha en contra de l'independentisme i de la dissidència política. Estem a les portes d'unes eleccions europees totalment edulcorades. La Junta Electoral Central segueix actuant de part i conforma un aparell repressor més que resol i dictamina com vol. Per últim, volem enviar tot el nostre suport a Venezuela, tot el nostre suport a la sobirania del poble i aquest atac que estan patint, aquest cop d'estat, precisament entenem que s'ha de combatre defensant aquesta sobirania i no pas al contrari, com ja han fet determinades institucions tan europees com ja ha fet també el govern de l'Estat espanyol. I bé, si teniu alguna pregunta, quedem a la vostra disposició.
Sí, et volia, si podies ampliar aquest boicot que feies referència, que suggeries, quina forma hauria de tenir aquest boicot, en què s'hauria d'articular? Nosaltres simplement llancem una proposta perquè entenem que totes les forces democràtiques hauríem de seure'ns i valorar què ha passat, exactament quin és aquest escenari, per exemple, de suspensió de les candidatures i quina legitimitat li volem donar a aquestes eleccions en aquest sentit. Nosaltres, per exemple, proposaríem plantejar un boicot consensuat que podria prendre diverses formes, però que volem consensuar col·lectivament amb la resta de forces democràtiques. Per exemple, no presentar-s'hi ningú, o com els de boicot a què et refereixes? Podria prendre moltes formes aquest boicot, però nosaltres no el volem concretar, sinó que el que volem fer és parlar amb totes les forces democràtiques per arribar a un consens i que no sigui una proposta que surti només d'una força política, perquè entenem que aquesta no és la finalitat d'aquesta proposta de boicot. I aleshores, n'heu començat ja a parlar o el... Heu tingut algun tipus de contacte, no? Perquè dieu que en voleu parlar. De moment encara no hem començat cap tipus de contacte, sinó que simplement hem llançat la proposta i ens posarem a treballar en aquest sentit. Sí, quan parlaves al principi que creieu que està en risc, no, si no ho entes malament, la defensa del dret a l'autodeterminació, perquè creieu que realment Junts per Catalunya i Esquerra podrien permetre una investidura o facilitar una investidura de Pedro Sánchez? Nosaltres el que analitzem és que, evidentment, hi ha d'haver-hi determinats pactes per constituir govern i que una de les possibilitats és un govern del Partit Socialista amb Podemos i que aquest necessitarà necessàriament el suport d'altres forces polítiques. Nosaltres el que analitzem és com faran servir aquestes forces sobiranistes i d'esquerres i aquestes forces independentistes els seus vots. Si realment els faran servir i podran fer valer una proposta que sigui una alternativa que defensi els drets democràtics de totes, els drets civils, socials i polítics, o si definitivament aquests vots seran o aniran a apuntalar el règim del 78 en aquesta fase pactista que intuïm que s'està obrint. De moment no podem analitzar aquesta situació perquè encara no sabem què passarà d'aquí a que es conformi el govern. Nosaltres intuïm que, tenint en compte els resultats i la tendència i allò que s'ha anat expressant en la campanya electoral, sembla que s'obre, o intuïm que s'obre, alertem, que s'obre aquesta fase pactista que pot tancar per dalt allò que la ciutadania va obrir per baix. I per tant, la nostra tasca, el nostre treball precisament és que això no passi, que realment puguem defensar aquells drets que vam defensar com a poble l'1 d'octubre, però que també defensem com a poble quan ens posem davant d'un desnonament o quan defensem la sanitat pública o l'educació pública. Quan has parlat de que fareu una conferència política i fareu propostes de futur, no sé si això es pot emmarcar, perquè aquests dies també hi ha hagut crides des d'Esquerra a refer doncs, aquests ponts per fer una estratègia unificada de l'independentisme. No sé si us trobeu apel·lats per aquestes crides i aquesta conferència que fareu vosaltres s'emmarca una mica també en dissenyar la pròpia estratègia per entrar en una negociació amb el conjunt de l'independentisme. Bé, ens emplacem a aquesta mateixa conferència per precisament desplegar el contingut de la proposta, però dir que la CUP ja treballa fa temps fora de tots aquests focus electorals i de totes aquestes campanyes, amb els projectes municipalistes de la nostra organització i per altra banda amb una proposta de país que esperem que generi el màxim de consensos possibles. Bé, nosaltres el que estem és internament intentant traçar una proposta de país amb la finalitat de fer front a aquest desgovern que vivim tant al Parlament de Catalunya com al govern de la Generalitat que està governat per Esquerra Republicana i per Junts per Catalunya.
I el boicot de les europees, vols dir? Sí? Pues ante los resultados de las elecciones generales del 28 de abril, la CUP constatamos que estos resultados suponen, a nuestro parecer, un apuntalamiento del régimen del 78. Ha ganado el régimen definitivamente. La extrema derecha, es cierto, no ha conseguido sumar, dado que ha habido una pulsión participadora precisamente fruto de ese voto reactivo en contra de esa posibilidad de suma de estos partidos de derechas. Pero, por otro lado, apreciamos que existe un pacto de Estado y un intento de cerrar por arriba aquello que quieren mantener el status quo a favor de las élites políticas y económicas y a favor de la unidad territorial y la sacrosanta Constitución como algo que quiere acabar con las voluntades de la población. Los resultados entonces facilitan un pacto de Estado y abren un escenario de reforma o de transición 2.0 a nuestro parecer. Un ejemplo de ello es que el IBEX 35 en la jornada electoral cierra en verde. También queremos valorar esta entrada al Congreso de 24 diputados de Vox. El ascenso de Vox y la entrada de la extrema derecha en el Congreso de los Diputados comporta una situación muy grave para nuestros derechos democráticos y por eso, ante esta situación, hace falta un gran consenso en el Estado español, un consenso con todos los pueblos oprimidos por este Estado y que sufren la mano de la extrema derecha para poder crear un frente antifascista que plante cara al fascismo, como lo hemos hecho siempre, de la mano del movimiento antifascista. Por otro lado, y respecto a los resultados, queremos felicitar a las fuerzas independentistas y soberanistas de izquierdas, tanto a Esquerra Republicana, a Junts per Catalunya y Podemos. Han sido fuerzas que han hablado de diálogo y de una solución pactada para la consecución del derecho a la autodeterminación. Nosotros queremos saber cómo se acabarán o queremos analizar cómo se acabarán usando estos votos independentistas y soberanistas de izquierdas y qué papel tendrán delante de los pactos y si supondrán realmente una alternativa que respete el derecho a la autodeterminación y, en consecuencia, los derechos sociales, civiles y políticos, o si finalmente se situarán como una pata más de este cierre por arriba del régimen del 78. Nosotros alertamos, intuimos que estamos entrando en una fase pactista que colocará a las fuerzas de izquierdas en una posición de defensa de postulados de mínimos. Incluso comportará renuncias a derechos sociales, civiles y políticos que hemos conseguido con tanto esfuerzo. Y por eso nos hacen falta propuestas que vayan más allá de las instituciones. Pero sobre todo, necesitamos un proyecto y una estrategia compartida con el máximo de actores políticos y sociales para afrontar los retos colectivos que tenemos como país. Y entendemos que esto lo tenemos que hacer desde la perseverancia, desde la organización y desde la responsabilidad colectiva. Por otra parte, también nos gustaría felicitar a Front República por sus resultados. Entendemos que son unos resultados muy positivos porque han hecho una campaña bien trabajada a pesar del silencio mediático al que se han visto sometidos y por eso queremos emplazar a estas 113.000 personas que han apostado por un independentismo de ruptura a que trabajen en este sentido, pero queremos dejar bien claro que esta no era la opción de nuestra organización, no era la opción de la CUP. Nosotros nos presentamos a las elecciones españolas precisamente porque analizamos que la autodeterminación y el derecho a una vida digna, a una vida que valga la pena ser vivida, no se juega ni en el Congreso ni en el Senado, sino que se juega aquí y se juega ahora. Y en este sentido hacemos una llamada a unir fuerzas a todas las que han impulsado y dado apoyo a Front Republicà, pero también a todas aquellas que han votado a otras fuerzas independentistas y a fuerzas soberanistas
derechas y de izquierdas, precisamente para contribuir a parar el fascismo desde las instituciones y para hacer avanzar los derechos de la clase trabajadora y de la mayoría popular, pero también a esas que se abstuvieron el pasado día 28. ¿A qué las llamamos? Pues las llamamos a trabajar conjuntamente, a sumar fuerzas con las candidaturas de Unidad Popular de cara a las próximas elecciones municipales, porque nosotros entendemos que es importante que a día de hoy haya municipios que sean valientes, con gente que trabaje de forma insubornable, que trabaje por el derecho a la autodeterminación, por los derechos civiles, sociales y políticos, y que si hace falta desobedezca desde una perspectiva de la desobediencia civil, pero también desde la desobediencia institucional si es necesario. Por eso desde la CUP hemos estado trabajando con generosidad política, con discreción y con la finalidad de abordar retos colectivos de país, los retos que se nos presentan, y también lo hemos estado haciendo esto desde millones de proyectos, desde miles de proyectos municipalistas, y también trabajando en una propuesta de país que haga frente a este claro desgobierno que vivimos actualmente tanto en el Govern de la Generalitat como en el Parlamento de Cataluña. Y con esta finalidad, en los próximos días haremos una conferencia política analizando todos estos elementos y dibujando propuestas de futuro. Respecto a la suspensión de las candidaturas de Carles Puigdemont, Clara Ponsatí y Toni Comín por parte de la Junta Electoral Central, entendemos que esto es un primer ensayo de ilegalizaciones selectivas de baja intensidad, que nos podría parecer un ensayo rebuscado, pero también nos pareció rebuscado pensar que se aplicaría la figura de los delitos de odio a las luchas sociales, y esto finalmente acabó pasando y sigue pasando. Delante de esto, como CUP, planteamos que puede ser, lo que tenemos que hacer es sentarnos todas las fuerzas democráticas y plantearnos conjuntamente un boicot, porque puede ser, lo que hace falta es plantarnos y plantearnos una respuesta colectiva y contundente ante esta ilegalización de facto de una candidatura a las elecciones europeas. Para nosotros el derecho de participación político y el derecho a la autodeterminación ligado a este mismo derecho y a la represión derivada de la celebración del referéndum del 1 de octubre y la represión que sufre el independentismo y el movimiento popular precisa y merece una respuesta colectiva amplia y contundente sin ningún tipo de matiz. Para nosotros esto no va de parroquias, sino que va de derechos. Hoy ha sido Clara Ponsatí, Toni Comín o Carles Puigdemont, y mañana podríamos ser nosotros. En el Estado español se da un contexto totalmente antidemocrático y de vulneración de derechos políticos que es constante, y nosotros nos preguntamos que entonces qué garantías democráticas tenemos. Cuando han habido avisos de ilegalización hacia la CUP, hacia RAN, y hay esta persecución sistemática de los movimientos sociales. Estamos a las puertas de unas elecciones europeas totalmente edulcoradas. La Junta Electoral Central sigue actuando de parte y conforma un aparato represor más de este régimen, y dictamina y hace lo que quiere sin ningún criterio más que el de la humillación y venganza a un pueblo que quiere decidir su futuro. Doncs bé, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies. Sí. Matització en relació amb això, però l'últim de les eleccions europees. En realitat la CUP ja havia decidit que no participava, per tant, o sigui, la CUP en certa manera ja estava fent un boicot. Quina diferència hi ha, doncs, ara amb el boicot que proposeu? Vull dir que de fet la CUP ja el feia, el boicot. Bé, ja veiem que hi ha un element més mitjançant el qual entenem que es pot generar un acord de les forces democràtiques per poder fer una resposta contundent i una resposta organitzada a aquesta suspensió de les candidatures de Carles Puigdemont, Clara Ponsatí i Toni Comín, i que a més representen la il·legalització de facto d'una candidatura a les eleccions europees. Creiem que aquest és un element
que té suficientment pes com perquè seiem conjuntament totes les forces democràtiques i puguem parlar de quina resposta hem de donar a aquesta il·legalització de facto. I nosaltres entenem que aquesta resposta ha de ser un boicot que es pot materialitzar en diverses mesures, però ens estimem més poder parlar-ne i consensuar-les. Doncs bé, si no teniu més preguntes, moltes gràcies.